Hola a tots i a totes. Soc Marc Vives Enric, responsable tècnic d'Smedical Health and Beauty. En aquest vídeo explicarem el funcionament de diversos monitors de pressió arterial de la gamma WatchBP Office de Microlife. Actualment, la gamma WatchBP Office inclou 4 models, dissenyats per a mesurar la pressió arterial de manera precisa, amb múltiples funcionalitats, adaptades a cada pacient. Aquests 4 models WatchBP Office són els següents: el 2G monoarm, la FIB dual arm, l'AV i el vascular. La gamma Office permet diverses configuracions depenent del model, començant amb el mesurament de la pressió arterial al braç, passant pel mesurament de la diferència de pressió en tots dos braços i finalitzant en l'índex turmell-braç, ITB, que mesura la diferència de tensió entre el braç amb major pressió arterial i el turmell. Tots els dispositius WatchBP comercialitzats en la península venen incorporats amb la funció addicional AFib, una potent eina de detecció d'arrítmies cardíaques, especialment la fibrilació auricular, una condició comuna però potencialment perillosa. Durant els mesuraments de pressió arterial, el dispositiu pot identificar signes primerencs d'aquesta arrítmia, la qual cosa facilita un diagnòstic precoç i un tractament oportú que disminueix en un 60% el risc d'ictus. Així mateix, els dispositius Office poden ser actualitzats amb la funció Central, que tractarem al final d'aquest vídeo. Tots els dispositius WatchBP Office venen programats amb els paràmetres recomanats per a la Societat Europea d'Hipertensió, ESH. Depenent de les necessitats dels pacients, aquests paràmetres, com el nombre de mesuraments, el temps d'espera abans de començar els mesuraments i el temps entre mesurament i mesurament, poden ser modificats amb el programa gratuït de Microlife Analyzer. Tota la gamma WatchBP Office ha estat validada per a ús general. També han estat validats per a diferents grups de pacients especials, com per exemple aquells que poden patir de rigidesa arterial, com els pacients amb malaltia renal en fase terminal, en diàlisi, ancians, diabètics i dones embarassades, amb i sense preeclàmpsia. Altres validacions importants són pacients que poden patir de pressió arterial baixa, com nens a partir de 3 anys i hipotensos. Com en tota la gamma Office, hi ha 4 talles de braçalet: la talla S, pediàtrica, de 14 a 22 centímetres, la talla M, de 22 a 32 centímetres, la talla L, de 32 a 42 centímetres, i finalment la LXL, que és per obesos, de 32 a 52 centímetres. Els braçalets M i L venen inclosos en tots els dispositius Office. Asseguri's de determinar la circunferència del braç dels pacients per a seleccionar el maniguet adequat, ja que l'ús d'una talla no adequada pot donar lloc a error. El braçalet M i L venen inclosos amb l'aparell i el braçalet LXL i LS s'adquireixen a part. El braçalet LXL s'ha validat per separat per a pacients amb una circunferència de braç major. El braçalet talla S ha estat validat per a nens de més de 3 anys. Els braçalets estan disponibles en nylon i cotó i són aptes per a la rentadora. També és important esmentar que els braçalets no contenen ni làtex ni PVC. Addicionalment, els dispositius AV i Vascular disposen de 2 turmelleres talles M i L. La turmellera M ve inclosa en aquests 2 dispositius. El primer tensiòmetre de la gamma és el WatchBP Office 2G monoarm. Aquest és un tensiòmetre professional dissenyat per a professionals de la salut per a mesurar la pressió arterial de manera precisa i senzilla. Ofereix característiques avançades com la funció AFib i el mode auscultatori. És una eina útil en entorns clínics per al monitoratge de la pressió arterial. El segon dispositiu seria el WatchBP Office AFib dual arm. Aquest és un tensiòmetre professional avançat que inclou les funcions del model anterior, AFib i mode auscultatori, i addicionalment permet dur a terme mesuraments precisos de la pressió arterial en tots dos braços. Això brinda una visió més completa i detallada de la salut cardiovascular d'un pacient. Aquesta característica, anomenada Inter-Arm Difference, IAD, permet avaluar de manera més precisa l'estat cardiovascular del pacient i està recomanat, segons les guies mèdiques, de les societats europees d'hipertensió i cardiologia. Per a poder accedir a la funció de mesura de la pressió arterial d'un braç, s'ha de seleccionar el selector en Routine. Si en cas contrari es volgués mesurar
a l'IAD, el selector haurà d'estar posicionat en screen. Si observem el dispositiu, veurem que en la pantalla apareixen dos braços amb les lletres R i L. Aquestes lletres marquen els braçalets de la dreta i l'esquerra del dispositiu, respectivament. En les dues maneres, el dispositiu està programat per realitzar 3 mesuraments i proporcionar el valor mitjà. S'ha de tenir en compte que si la IAD, és a dir, la diferència de tensió entre els dos braços, és superior a 20 mg de mercuri en la sistòlica o superior a 10 mg de mercuri en la diastòlica, el pacient ha de ser derivat per a un examen d'estenosi vascular. L'aterosclerosi i la dissecció aòrtica són possibles causes d'una IAD extrema. Per al mode escoltatori, seleccioni Auscult. A continuació, trobem el WatchBP Office AV. Aquest és un dispositiu mèdic dissenyat per executar les funcions dels dos models anteriors i, addicionalment, mesurar la tensió del braç amb la major pressió arterial i la del turmell. Les pressions dels dos serveixen per a calcular l'índex turmell-braç, ITB. Aquest índex és una mesura important per avaluar la salut vascular i detectar si el pacient pateix de malaltia arterial perifèrica, PAD, proporcionant una avaluació integral del pacient. El protocol mèdic europeu actual recomana mesurar primer la diferència de pressió arterial entre els dos braços, mode screen, per a continuació seleccionar el braç amb la pressió arterial més elevada. Mesurant aquesta pressió contra la del turmell, obtindrem un índex que reflectirà millor la salut vascular del pacient. Tingui en compte que els estudis clínics i les guies europees estableixen que el pacient ha d'estar en posició supina durant almenys 5 o preferiblement 10 minuts abans d'iniciar el mesurament de l'ITB. Una vegada determinat el braç amb la pressió arterial més elevada, posicionem el selector en la funció AV. Si observem el dispositiu, veurem que hi ha una R, que vol dir dreta, i mostra un turmell. Això significa que si es realitza un mesurament de la velocitat de l'ona del pols o es realitza un AV, índex turmell-braç, al costat dret s'utilitza per determinar la pressió arterial al turmell, mentre que el costat esquerre, que es mostra amb un braç i una L, s'utilitza per determinar la pressió arterial al braç. Els valors ITB del Doppler i de l'AV difereixen lleugerament. El valor de tall de l'índex hiperbàric del WatchBP, que utilitza la tècnica oscil·lomètrica, és per a valors inferiors de 1, mentre que el Doppler són valors inferiors a 0,9. L'Office AV és una eina valuosa en entorns clínics per identificar problemes circulatoris en les extremitats, com la malaltia arterial perifèrica, i avaluar el risc cardiovascular. Si desitja obtenir els mesuraments en un informe en PDF o les dades en Excel, és necessari primer connectar l'AV a l'ordinador i iniciar el mesurament utilitzant el programa Analyzer, no des del propi dispositiu. L'últim dispositiu mèdic de la gamma seria el WatchBP Office Vascular, la versió superior de l'AV. És un tensiòmetre no invasiu per a mesurar l'ITB i detecta la fibrilació auricular. En els estudis clínics de validació de l'AV i del Vascular s'ha comprovat que és especialment precís en pacients amb malaltia renal en etapa terminal, diabètics, obesos, nens de més de 3 anys i embarassades, incloent aquelles que pateixen de preeclàmpsia. A més de ser útil per a diagnosticar la PAD amb l'avaluació de l'ITB, inclou Bluetooth, que és programable sense necessitat d'utilitzar el programa Analyzer. El WatchBP Office Vascular i el WatchBP Office AV són dos dispositius de mesura de la pressió arterial professionals dissenyats per determinar l'índex turmell-braç, AV, i la diferència entre braços i AD de manera ràpida i precisa. A més, el fet de poder detectar la fibrilació auricular amb alta fiabilitat els converteix
en una eina crucial per avaluar la malaltia arterial perifèrica i el risc de patir un ictus. Tot i que ambdós dispositius són essencials, per a l'avaluació de la salut cardiovascular, cada un té un enfocament únic en termes de paràmetres avaluats. El WatchVP Office Vascular representa una actualització respecte al WatchVP Office AV, mantenint totes les seves funcions i afegint característiques avançades com la funció Central i el protocol de transmissió de dades HL7, que proporciona més connectivitat amb els sistemes sanitaris. Mitjançant la funció opcional Central, disponible en el Vascular, es pot detectar la rigidesa arterial a través del mesurament de la velocitat de l'ona del pols entre l'artèria braquial i l'artèria femoral i la pressió arterial a través de l'artèria aorta i l'artèria femoral. Aquests factors són una eina clau en la determinació de la salut cardiovascular dels pacients. La parametrització flexible de la presa de la pressió arterial al dispositiu Vascular permet una millor adaptació a les preferències del professional sanitari pel que fa a nombre de preses de pressió i temps de descans inicials i intermedis que optimitzen la presa de dades. En resum, el WatchVP Office Vascular 2G AFib no només representa una actualització estètica, sinó que integra millores substancials que el converteixen en una eina més avançada i adaptable en comparació amb l'Office AV. Així com, en alguns tensiòmetres de WatchVP, si s'actualitza amb la funció Central, es mesurarà la pressió arterial central i la velocitat de l'ona del pols per avaluar la rigidesa arterial en entorns clínics. Aquesta funcionalitat és comuna en alguns dels tensiòmetres professionals WatchVP de segona generació. Els dispositius de la gamma Office venen programats amb protocols recomanats per a la Societat Europea d'Hipertensió i la Societat Europea de Cardiologia. En cas de necessitar adaptar els paràmetres als requisits específics del pacient, es poden modificar utilitzant el programa gratuït de Microlife Analyzer. Això permet una programació personalitzable i adaptable a les necessitats del pacient. El software WatchVP Analyzer es pot descarregar de manera gratuïta des de la pàgina web de Microlife. Aquest és el WatchVP Analyzer. La connexió de l'Analyzer a l'ordinador amb el dispositiu es fa a través del cable USB inclòs en la caixa de l'Office, o Bluetooth si es tracta d'un WatchVP Office Vascular. En connectar l'Office a l'ordinador, hem de permetre que el software detecti automàticament el dispositiu correcte. En aquest exemple, podem observar com ja hi ha alguns pacients registrats. Si desitgem realitzar un mesurament i el pacient no està a la llista, hauríem d'afegir-lo. Per fer-ho, simplement farem clic a Nuevo i podem introduir les dades del pacient i el seu metge abans de fer clic a Aceptar. Si ja tenim un pacient registrat, podem seleccionar-ho per realitzar un altre mesurament. Simplement farem clic a Medición i apareixerà la següent pantalla on podem triar el tipus de mesurament que desitgem. Els paràmetres programables inclouen el nombre de mesuraments de la pressió arterial, que és entre 1 i 6, el temps del compte enrere i l'interval de temps entre mesurament i mesurament, que és entre 15 i 300 segons. En aquest exemple, seleccionarem brazo derecho, pierna izquierda. Després, es requereix introduir l'alçada del pacient. Fem clic en el cercle i l'arrosseguem cap amunt o cap avall per obtenir l'alçada correcta. A continuació, podrem determinar la posició en la qual desitgem mesurar el pacient. Quan iniciem el mesurament, apareixerà un compte enrere, indicant que es realitzarà el primer de 2 mesuraments. Si fem clic a Medición, veurem la llista completa de mesuraments.
Prenguem aquesta com a exemple. Es va mesurar el braç esquerre i la cama esquerra en posició supina. El mesurament es va realitzar l'11 de maig de 2022 a les 14:44 hores. La pressió arterial sistòlica va ser de 113, la diastòlica de 76 i la pressió arterial mitjana de 85. La diferència entre la pressió arterial sistòlica i diastòlica, coneguda com a pressió del pols, va ser de 37. L'ABI, índex Press-Turmey, és de 1,24, calculat dividint 140 entre 113. En el dispositiu, la velocitat de l'ona del pols s'expressa en centímetres per segon. En aquest cas, és de 1.340. Això correspon al segon mesurament, ja que el primer va fallar a causa d'un senyal feble, indicant que el braçalet no estava col·locat correctament. També es mostra l'ona del pols que podem veure aquí. Podem observar que hi ha dues ones de pols. L'ona més curta és la del braç, perquè el rec sanguini arriba abans al braç que el turmell. És aquest retard de temps el que determina la velocitat de l'ona del pols. Amb aquestes mesures podem generar un informe. Podem optar per generar un informe en PDF o en Excel. Si desitgem afegir un logotip a l'informe, podem seleccionar l'arxiu i apareixerà en la part superior de l'informe. Una vegada generem l'informe, es guardarà automàticament a la unitat C, a la carpeta Microlife. No obstant això, podem canviar la ubicació del guardat si ho preferim. La configuració quedarà registrada de manera que el programari la recordarà per a següents mesuraments. En fer clic a Generar PDF, podrem descarregar l'informe en aquest format. L'informe inclou informació del pacient i, si s'ha afegit, el logotip. En aquest exemple, es van realitzar mesuraments al braç esquerre i a la cama dreta i l'esquerra. També es mostra la mitjana dels mesuraments de la pressió arterial del braç a partir del 9è mesurament. En aquest cas, l'ABI del turmell dret és de 1,5 i el del turmell esquerre és de 1,9. La velocitat de l'ona del pols s'expressa en metres per segon i és de 13,87 metres per segon, 1.387 centímetres per segon. Les dades brutes es presenten a la llista de lectures individuals al braç dret, la cama dreta i la cama esquerra. Si els valors de pressió arterial superen el llindar d'hipertensió, apareixeran en color vermell. Tota la informació que necessiteu es troba a continuació. Aquest arxiu, en format CSV, és molt útil per a l'anàlisi de dades. El tensiòmetre Vascular, a més de ser l'únic dispositiu de la gamma Office amb Bluetooth, permet configurar el mesurament des del propi dispositiu. Aquest és el WatchBP Office Vascular de Microlife. En aquest vídeo es mostrarà com es pot programar directament des del dispositiu sense necessitat de fer servir el programa Analyzer. Prenent el botó Mode, es pot observar com les extremitats seleccionades a la imatge del pacient canvien. Si el pacient, igual que la imatge, té el braçalet al braç dret i la turmellera a la cama esquerra, és la programació correcta per a aquesta ocasió. En cas que la imatge no s'assembli a com hem col·locat els manegots del pacient, els podem canviar, com per exemple el braç esquerre i la cama dreta. Addicionalment, també es pot utilitzar com un monitor de pressió arterial normal, cas en què es pot mesurar el braç dret o esquerre o mesurar la diferència de pressió arterial entre ells. Optem per mesurar la diferència de pressió arterial entre els dos braços. Un cop seleccionada l'opció i usant el botó del triangle, escollirem quantes vegades volem que es mesurin. Per defecte són 3, però si es volgués, es podria augmentar fins a 6 mesuraments o reduir el nombre de repeticions a 1 o 2. Seguint les guies mèdiques, serien 3 mesuraments.
Es confirma amb el botó Mode i se selecciona el compte enrere, que és el temps d'espera abans d'iniciar el mesurament, i es fa amb el botó del triangle. Aquest compte enrere pot ser de 15 a 300 segons, és a dir, 5 minuts. Per a aquesta demostració, el compte enrere serà de 15 segons. Es confirma amb el botó Mode. Ara es pot seleccionar l'interval de temps entre mesurament i mesurament, que pot ser entre 15 i 300 segons. Se selecciona 60 segons entre mesurament i mesurament, com recomanen les guies mèdiques, i es confirma, novament, amb el botó Mode. Un cop determinats els intervals, se selecciona si es vol detectar si el pacient està tenint una fibril·lació auricular en el moment del mesurament. Es recomana sempre tenir activada aquesta funció AFib en pacients majors de 65 anys. Finalment, hi ha l'opció, en cas que la situació del pacient així ho requereixi, de descartar el primer mesurament en fer la mitjana de les diverses repeticions. Això podria ser útil en pacients que pateixin de la síndrome de la bata blanca. No habilitant aquesta funció, el bàscular calcularà la mitjana basant-se en les repeticions totals que s'hagin fet. Tot i això, cal assenyalar que segons les guies mèdiques és recomanable descartar el primer mesurament, que s'habilitaria canviant a On i confirmant-ho amb el botó Mode. Seguint aquests passos, aquest bàscular ha estat programat per fer 3 mesuraments als 2 braços i obtenir la diferència de la pressió arterial entre ells. Iniciant el mesurament, es pot observar un resum dels paràmetres programats i, posteriorment, comença el compte enrere. En cas que es vulgui canviar la programació, es pot començar novament prement el botó central d'encendre i apagar, On-Off. Si es volgués mesurar, per exemple, la velocitat de l'ona del pols, se seleccionaria amb Mode, el braç i la cama, podent canviar el costat del cos que apareix en pantalla. A continuació, per a la velocitat de l'ona del pols, cal l'alçada del pacient. Amb el botó del triangle es pot augmentar l'alçada i amb el botó M es pot baixar. Si el botó es deixa premut, el canvi d'alçada serà més ràpid. Un cop programat, es confirma amb el botó Mode i amb el botó central s'inicia el mesurament programat. Al mesurament de la velocitat d'ona de pols, hi ha un compte enrere i interval de temps, de 60 segons cadascun. En cas que requereixi començar sense esperar que s'acabi el compte enrere, es pot prémer el botó central i el mesurament començaria. Aquests serien els simples passos a seguir per programar el WatchVP Office Vascular. Si teniu qualsevol dubte, podeu contactar amb el Departament Tècnic d'Smedical Health and Beauty o directament amb el vostre distribuïdor a la zona. Una vegada avaluats els diversos dispositius de la gamma Office, cal comentar breument aspectes tècnics del seu funcionament i importància, començant per la funció prèviament esmentada, Central, que, encara que optativa, està recomanada per la Societat Europea d'Hipertensió i la Societat Europea de Cardiologia, ESC. La funció Central permet mesurar la velocitat de l'ona del pols i, juntament amb l'índex turmell-braç, s'utilitzen per estimar el risc cardiovascular d'un pacient. I què és la velocitat de l'ona del pols? La velocitat de l'ona del pols és una mesura per determinar la salut arterial, específicament la rigidesa de l'artèria aorta. Com es pot veure aquí, després d'algunes dècades, els pacients desenvolupen aterosclerosi, una condició normal, però que varia en severitat d'un pacient a un altre. Com més rígida és l'aorta, major és l'esclerosi adversa i major és la velocitat de l'ona del pols. Llavors, com més gran sigui la velocitat de l'ona del pols, major serà el risc cardiovascular. Inicialment, la velocitat de l'ona del pols
es mesurava utilitzant un dispositiu que contenia tonòmetres. Pel fet que l'ona de pols s'origina en l'aorta ascendent, és necessari col·locar un sensor a l'artèria caròtida i un altre a l'artèria femoral. El temps que l'ona de pols triga a arribar a l'artèria caròtida és molt curt, gairebé imperceptible. Pel fet que l'ona de pols s'origina a l'aorta ascendent, és necessari col·locar un sensor en l'artèria caròtida i un altre a l'artèria femoral. Aquest és el punt de referència, el temps que l'ona de pols triga a viatjar des de l'aorta fins a l'artèria femoral és major, la qual cosa indica un retard en el temps. A partir d'aquest retard, es pot determinar quant temps va tardar l'ona de pols en recórrer aquella distància. Per tant, en mesurar la distància des de l'artèria caròtida fins a l'artèria femoral, es pot calcular la velocitat de l'ona del pols. Els dispositius WatchBP Office presenten un procés diferent i millorat, però basant-se en el mateix principi. Sense necessitat de sensors per l'artèria caròtida i l'artèria femoral, es pot determinar el temps que triga l'ona de pols a arribar al braç i al turmell. Sabem que la distància des de l'aorta ascendent fins al turmell es pot estimar en funció de l'alçada del pacient. Utilitzant un algoritme, es pot determinar el temps de retard en què l'ona de pols arriba al turmell i, per tant, es pot mesurar la velocitat de l'ona del pols. El canvi que presenten els dispositius WatchBP Office, així com totes les innovacions de Microlife, han estat corroborades clínicament i s'ha confirmat la seva fiabilitat. A més, és important saber que l'ITB i la velocitat de l'ona del pols del turmell i del braç estan ben correlacionats. A diferència del mesurament de l'índex turmell-braç, el procediment per a mesurar la velocitat de l'ona del pols no desinfla totalment el braçalet, sinó que es manté una pressió al voltant de 50 a 70 mil·límetres de mercuri durant 10 segons. Això ens permet determinar diferents ones de pols tant del braç com de la cama. Després, es pot calcular la diferència de temps basant-se en la mitjana, que és més fiable que mesurar la velocitat de l'ona del pols 2 vegades. És important establir l'alçada del pacient si s'utilitza la funció Central per a mesurar la velocitat de l'ona del pols. En el bàscular, pressionem el botó triangular per augmentar l'alçada i el botó M per disminuir-la. Aquests canvis es veuran a la pantalla LCD. Aproximadament cada 3 segons canvia el valor de la velocitat de l'ona del pols que es presenta en metres per segon. Aquesta és tota la informació essencial que es necessita conèixer sobre els 4 models de la sèrie Office. Per a més informació, els recomanem que visitin la pàgina web de Microlife. Allà podrà triar els dispositius que utilitza i descarregar els seus manuals d'instruccions. Moltes gràcies per la seva atenció.